Ahir al vespre, el certamen organitzat per Ribera Ebre Televisió va posar el punt i final al concurs amb una gala clamant d'èxit incondicional a més de 150 persones assistents a l'acte, cosa que remarca l'organització després de superar les expectatives previstes. Els guanyadors del concurs varen ser Maria Font en categoria d'esportistes, els voluntaris de la Fundació Miquel Valls a les Terres de l'Ebre en categoria d'entitats benèfiques, el Centre d'Estudis de la Ribera d'Ebre en categoria d'entitats culturals i patrimonials, el grup de teatre de Móra d'Ebre en categoria teatral i Andreu Carranza en categoria d'escriptors. En general, tots els guanyadors feren aquests parlaments. A més, l'acte va comptar també amb un discurs de Jordi Duran i un altre d'Ernest Blanc i finalment va amenitzar-se la festa amb un monòleg de l'actor i director del cinema, Francesc Pedret, i un pisco l'avis variat per a tots els que van assistir. Roger Font, Ribera Ebre Televisió, Móra la Nova.